Hola. Hola. Et torna a fer mal l'esquena. Ja has de dir a la Carolina que no pot anar tan a coll. No, no he vingut a fer-me un massatge. Què passa? De moment, no ho puc explicar a ningú. Àngela, no m'espantis. Ara sí. El Peris m'ha demanat que ens casem. Això sí que és una bona notícia. Ha dit que havíem de fer les coses bé i m'ha regalat aquest anell de prometatge. Ai, felicitats. Me n'alegro molt per tu. I això no és tot. Vull que siguis testimoni del casament. I s'ha posat de genolls i tot. Perquè després diguis que el Peris no és romàntic. No m'ho esperava. No m'estranya. S'ha passat tot el matí buscant un anell de promesa. Això sí que és amor de veritat. I ja teniu data? No, encara no n'hem parlat. Però a mi m'agradaria que fos a la primavera, amb el bon temps. Ja pots començar a pensar en el vestit? I en les flors, i en el convit, i la música. Vull que sigui una cerimònia ben bonica. Un dia que recordi